La leña de l'Hospitalet, cue de tercera nacional, visitaba la Sínia en el primer partido de l'any y el Club Futbol Sala Molins 99 va patir per guanyar. L'equip de Jorge Rubio no es va trobar còmode en cap moment, sobretot a la primera part, on va anar de menys a més. Ho va aprofitar la leña per fer el 0-1 gràcies al seu jugador més perillós, el capità Alfredo Araujo. Al Molins li va costar reaccionar. Homes que sempre donen un salt de qualitat en atac, com Àlex Sánchez Ajo, no van aparèixer. Tot i això, a poc el Molins va anar trobant el seu joc, fins que Ivan Rodríguez va trobar l'empat amb una acció de mèrit. Poc li va durar l'alegria als molinencs. Segons després, José Ruiz va fer l'1-2. En aquest impàs, el partit es va tornar boig i els de l'Hospitalet es van carregar de faltes. En un doble penal, Dani Ramos va treure el canó que porta la seva cama esquerra per empatar el partit. Així es va arribar a la mitja part. A la segona, el Molins va ser millor en termes generals i per això es van portar la victòria. De fet, els blaus van fallar més d'una ocasió clara de gol. El més jove de tots va acabar decidint el partit. Miquel Navarro, de només 16 anys, la va agafar i després de treure la seva màgia, va posar el 3-2. La jugada per emmarcar. Faltaven poc menys de 10 minuts i a partir d'aquí el Molins va saber mantenir l'avantatge. La leña es va posar a jugar de 5 però els molinencs van tapar bé els espais. Quan feia falta, Víctor San Martín aturava. Amb tot, 3 punts pel Club Futbol Sala Molins 99, que comença l'any amb una victòria. Parlem amb el Miquel Navarro, l'autor del gol de la victòria. Miquel, bona tarda. Bona tarda. Juvenil de primer any? Sí. Això significa que tens 16 anyets. 16 anys. I com et sents decidint després de decidir un partit amb el primer equip? Quan he rebut la pilota estava nerviós, com totes les pilotes que rebo, però bueno, un cop he començat a controlar i tot, pues, he entrat i no m'ho creia al principi, però bueno, feliç. Ha estat el primer gol que has marcat amb el primer equip, m'imagino que satisfet. Sí, molt, molt satisfet. Estic molt content d'haver... Feia moltes jornades que estava jugant amb ells i no aconseguia marcar, no aconseguia marcar i mira, al final ha arribat. Quan vas debutar amb el primer equip? Aquesta temporada, si no m'equivoco, no? Sí, vaig debutar aquí un partit contra el que vas venir tu i he jugat 2-3 partits a Nacional i l'any passat vaig anar a un partit amistós, però poc. I també jugues amb el Sènior B. Sí, soc jugador del Sènior B i bueno, estem bastant bé, estem segons a 2 punts del líder i bueno, anirem a guanyar la Lliga. I es nota molt la diferència de jugar a tercera nacional que amb el B? El ritme és molt més alt a Nacional, és... a la Lliga del Sènior B tot és més parat, tot és més tranquil i aquí és un no parar de córrer i sense parar de córrer mai. I com has vist l'equip? Bé, bueno, fluixets a la primera part, anàvem una mica confiats perquè era el QE, però bueno, a poc hem anat agafant confiança i al final, pues, la victòria. D'acord, Miquel, doncs enhorabona per la victòria i pel gol. Merci.